patriotes identitaris, els que seguim paraula per paraula els pensaments de Daniel Cardona. Ho hem anat demostrant durant ja 9 homenatges consecutius. Hem estat aquí presents i ho continuarem fent per la memòria i l'honor de tots els socis que van pertànyer a la dècada de 1930 nosaltres sols. Perquè sabem del cert que molestem, no tenim por i som sincers amb nosaltres mateixos. La via judicial castellana no els ha funcionat del tot, com tampoc la via de la violència amb infiltrats a moviments d'esquerres catalanistes per atiar l'odi identitari i la violència extrema cap a nosaltres. Això sí, han anat aconseguint que aquests moviments d'esquerres hagin abandonat postulats catalanistes per comprar el relat del globalisme extremista. Tot això els ha passat per no tenir uns ideals clars. L'alliberament nacional sempre ha d'arribar des de l'amor a la identitat, a partir de l'ètnia, i no solament parlant d'una ideologia vermella o purpurina. Després de la via judicial i la via de la violència totalitària, ara estan intentant la via política, la liberal i la conservadora. Uns estan intentant copiar el model de la Lliga de Cambó. Volen així ressuscitar una nova convergència, radicalment més de dretes. Però aquesta vegada sí, es faran passar per identitaris, parlant sobre la immigració d'una religió en concret. I és cert que no els hi falta raó. Catalunya no pot assumir més immigració forània fins que no tingui estructures d'estat que funcionin correctament. Però nosaltres, els presents, com a veritables cardonistes, ens veiem amb l'obligació d'explicar la veritat. Què farem, doncs, en la política nacional? Ha quedat demostrat que en la política de despatx i de corbata Catalunya va camí de la seva extinció, perquè la vella política mira més pels seus interessos propis que per la pròpia Catalunya. Quina diferència entre nosaltres, els passionals, que sentim dins del cor el batec de la resistència? Perquè sí, és cert, per ser seguidors de Daniel Cardona o de nosaltres sols, s'ha de seguir sempre el seu missatge. Això vol dir tenir caràcter, ser ferm en els moments difícils, ser identitari. Altres diuen tenir dins seu molt d'esperit, molt d'esperit. N'hi ha un grup que diu que té. Però són gent de despatx, sense cap acció, sense trepitjar el carrer i amb reunions amb la gran burgesia de corbata i marisc. Aquests mateixos els coneixem i molt. No els veureu mai compartir dinars o concentracions amb nosaltres. On estan? Els esteu veient? Ningú els veu. Estan sempre dins un despatx. Però seran els primers a criticar-nos i a intentar fer-nos invisibles, com altres nois i noies, ara molt de moda, que diuen ser els continuadors de la doctrina nosaltres sols, però a l'hora de la veritat no saben si són liberals o socialdemòcrates. Això sí, ni nacionalistes ni identitaris. No sigui que en aquests moments se'ls tanquin les portes del seu benestar personal i siguin perseguits per l'esquerra totalitària anticatalanista. Abans els veureu compartir actes amb grupuscles anarquistes i comunistes que amb els aquí presents, el moviment identitari català. I tot això no és una casualitat. Té un motiu. Molestem, perquè som rebels, som cardonistes. Seguim la veritable doctrina de la fe nacional. Els apòstols de la llibertat, fets i paraules. No ens amaguem pas de ser com som i diem les coses directament. No tindrem un català perfecte, ni fem les coses per quedar bé amb ningú. Daniel Cardona, com tants altres socis de nosaltres sols, ens va ensenyar a ser com som nosaltres, perquè va entendre ràpidament que l'alliberament nacional arribarà des del sacrifici, sent passionals i directes. No oblideu pas qui som i, sobretot, els seus objectius són clars: identitat i llibertat, per la memòria de Daniel Cardona i per tots els seguidors de nosaltres sols. Ells van ser els nostres inicis com a moviment. Nosaltres tenim el deure i l'honor de ser els seus humils successors. Com hem dit,
fets i paraules. Nosaltres sols, perquè la pàtria, visca Daniel Cardona i visca la llibertat. Visca!